Aquesta setmana hem preguntat a en Miquel, en Ricard i en Jordi quin personatge, com el vi, ha millorat amb els anys. La cosa està entre Angelina Jolie i dos coneguts de Palamós, en Gori i en Fava. Home, ell. Aquí el meu amic Ricard ha millorat força, però no ha sigut del vi, No. Jo pensava que era del vi, perquè veu molt. Em pensava que era del vi, però si us haig de ser ben franc, no us vull dir amb què ha millorat. M'ho deixem així, però no sé, ara en personatge no sé què trobeu vosaltres, quin personatge. L'Angelina Jolie. Com més temps passa, més bona està. Quina barca va aquesta? No l'has presentat tu? L'Angelina Jolie. Porta gent aparcada. Què és aquesta? L'Angelina Jolie, no saps qui és? La dona del Brad Pitt. I aquest qui és? Americà. Ah, sí, un que fa de... Va fer el Titanic. Aviador, és aviador. Va fer el Titanic. Titanic no. Titanic no. Titanic és el Leonardo DiCaprio. El Leonardo era un de Palamós que portava un carro que feia de camàlic. Saps què era un camàlic, tu? No. Era un tio que descarregava camions i barcos amb sacs i coses així, un tio Fardos. I feia fardos. Deien un camàlic. El que fan ara els toros, aquesta maquinària... Llavors ho feien els toros. Era bo, tio. Hòstia, doncs no ho sé. Ara no me'n recordo. Una actriu d'aquestes vostres, del vostre temps, una actriu d'aquestes així... Totes s'emborratxaven. No és que n'hi havia el porro, tot anava descarregat. Jo en coneixia una a Palamós que havia millorat molt amb el vi. I es deia Gori. Hi ha una pineda molt maca a Palamós que porta el seu nom. La pineda d'en Gori, perquè era un home que era parracaire i els caps de setmana organitzava pícnics, que se'n diuen ara, llavors se'n deien excursions i dinars, i aquell home va millorar amb el vi, perquè tot el dia anava gant. I en Fava. I en Fava, hòstia, En Fava era un clon. Treia la cartera i tenia una fava d'aquestes seques, diu, mira, aquest és el meu carnet d'identitat, veus la fava? Era molt bo aquest en Fava. Era molt bo. Era un cac. Capri sí, que sé qui era en Capri. Sí, Capri era aquell que feia aquella sèrie per la televisió. Capri no que feia una sèrie de metges. Capri no bevia, no. Va fer allò de la Costa Brava, Sí. Joan Capri. Sí, anava amb un biscúter. Sí, però aquest poc que bevia, aquest no bevia pas. Sí. Ara, aquest que et diem nosaltres... Sí que bevia aquest en Capri, sí. El sí? Era enganyador, aquell. No, graciós de aquell bevia, era flac de fora i sec de dins, aquell. Sí, aquest era... El sí? I aquest en Capri era enganyador, aquest. En recetava una cosa i llavors feia l'altra, saps? Ara poc que m'ho pensava, jo, d'aquest. No feia de caparrós. Feia teatro. Feia teatro, aquest home. Quina memòria que tens, noi.